Ai, senyor, com costarà això avui? Bé, benvinguts un cop més en el meu raconet. Avui, com veieu, estrenem un lloc nou, que en principi ja hauria de ser el definitiu, l'únic que faltarà decorar una miqueta tot això d'aquí darrere, però ja ho tenim, ara ja està. Aquests darrers mesos m'ha estat costant moltíssim gravar per diversos problemes personals i, a més, que com veieu m'he traslladat, per tant no és que hagi tingut moltíssim de temps per dedicar-vos. Però avui us porto una cosa super especial que m'ha fet moltíssima il·lusió de gravar. Alguns no ho sabreu, però ja us ho dic jo, i és que aquest mes celebrem el primer aniversari de Creadors. Així que l'Albert Roig, la família Caricú, en Gerard CC i jo ens hem juntat tots per fer una cosa super especial i, com ens han indicat, sortir de la nostra zona de confort. Vam decidir que ens faríem uns reptes els uns als altres, justament incitant-nos a això, a sortir de la nostra zona de confort. He de dir que m'agrada això de tenir una cadira que gira, Em sento molt interessant. La idea és que cada un de nosaltres penjarà la seva part del repte, així que si us ha agradat la meva part i voleu veure la dels altres, us ho deixaré linkat en el final del vídeo i a la caixeta de descripció. Però anem a pel meu repte. Posa't guapo, Albert, posa't guapo. Ho farem amb el mòbil perquè sigui totalment neutral. Escolliu 2 números de l'1 al 10 cadascú. Realment no teníem ni idea de per què en Gerard ens estava fent triar uns números, però bé, confiem 100% en ell, no? Els hem de dir? Sí. En plan, t'ho diem ja així? Ai, quins nervis! El 7 Vale. El 7 i quin més? i el 3. Vale, espera que ho apuntaré perquè no hi hagi trampes. El 5? I el 2. 4 i 8. 1 i 9. Doncs atenció, a l'última xifra que quedi serà el número escollit. Vale? Inicio el cronòmetre, clac. I digueu-me prou en algun moment. Qui m'ho diu? Vinga, 1, 2, ja. Pam, ha quedat i el 8 és... Avui Expressament! comença... La Sílvia. Jo estreno setup, per tant jo sí que estic fora de la meva zona de confort. Doncs jo estreno 8 down. Cadascú de nosaltres ha mig preparat en coordinació amb els còmplices. Hem tingut còmplices, no? Per exemple, perquè la gent ho entengui, jo he ideat una mica el repte de la família Caricú amb la complicitat de la Sílvia i de l'Albert. La Sílvia ha ideat... Quin era? Has fet tu? Ja no me'n recordo. Has fet? Ens vam quedar entre tots, decidint entre tots, per tant... Però tu portaràs la veu cantante a... En aquell moment em vaig adonar que l'havia cagat totalment, perquè en Gerard havia volgut preparar tot això perquè semblés que tot estava ben preparat i que seguíem una dinàmica, però jo fent de mi mateixa. El Gerard. Doncs sí? No, el Gerard. No, Sí. quina... Nosaltres l'Albert. Família Caricú, l'Albert. A veure, tu qui portes, Sílvia? Preparadíssim. Ara que ho tenim clar, o no, comencem. El cronòmetre fantàstic ha donat el 8. Aquí ho he apuntat perquè es vegi que no hi havia d'això. La S de Sílvia havia escollit el 8, que és la xifra que ha tocat. I per tant, Albert, si no m'equivoco, tu has de portar una mica la veu cantant. Jo porto la veu cantant, T'ajudarem. però no cantaré perquè si canto malament. El que et caracteritza a tu, Sí. Sílvia, és el teu estupendo hate. La simpatia. El teu hate. El teu estupendo que ens encanta. Ara, no ens tiris mai hate a nosaltres, que si no, malament. I aleshores, el repte cap a tu és el següent. Vindria a ser fer... Doncs hem de convertir aquest put unicorni en un unicorni a seques, no? I hem de fer que tot aquest hate que tens se li doni la volta. I hem de fer la Sílvia més bona, però no pot ser amb un tema així al tuntun. En aquest moment em vaig adonar que estava superfotuda, que realment havíem pensat un repte que jo pensava que seria molt fàcil, entre cometes, però no sabia fins a quin punt m'havien fotut en la merda. I el pitjor de tot és que durant l'estona en la que parlo, jo em faig la valenta dient «No, però si això és molt fàcil, Sí, molt fàcil, Sílvia, molt fàcil. Jo vaig dir que has de fer un al·legato a favor de les teories antiavortistes. Us sorprendria saber que jo vaig viure en una escola de l'Opus Dei, per tant, les tinc totes. Plot twist. Ara, tens algun mocador llarg per l'habitació? Per favor. Hòstia, No. Una samarreta... Insults, no.
una samarreta negra em serveix i te la poses a l'estil monja. Monja. Oh, No és negra, Bueno, però hi ha monges que es vesteixen. Aquí. m'agrada. Compro. Clar, com que estic compartint, estic gravant amb l'OBS, si poso una pestanya nova... Aquest és realment un moment molt divertit, perquè en Gerard estava explicant les seves històries, de que si l'OBS, de que si la càmera, de que si no sé què, de que se li petaria l'ordinador, i jo estava mirant-me a mi a la càmera pensant, Sílvia, què carai estàs fent amb la teva vida ara mateix? És a dir, per què? I la Marta, de la família Caricú, no podia amb la meva cara. Va ser un moment molt, molt divertit. estàs guapíssima. Esclar, què pensàveu? Que era broma? Ai, no, estic fatal, Hem d'anar... estic passant supermalament. No m'agrada gens. Però volem que ho facis en sèrio. Si semblo la puta vieja al visillo. Vinga, has d'estar a favor d'això. En realitat, és molt fàcil de defensar aquest tipus de coses i us preguntareu per què? Per què, Sílvia, ets una provida? Molt fàcil. Igual que Jesús no vol que et masturbis per no perdre aquests i tan importants fills teus que estan dintre els teus testicles, han de viure eternament igual que els fills que has engendrat. Si has sigut prou valenta per mantenir relacions sexuals, has de ser prou valenta per assumir-ne les conseqüències i tenir aquests fills. I mentre deia coses sense cap mena de sentit, el meu cervell s'estava preguntant què collons estava sortint per la meva boca. Podries defensar aquesta persona? Sí, és que us heu ficat amb una persona que té uns ovaris molt, molt grossos. Tots tenim claríssim que Madrid és la capital d'aquest gran país nostre anomenat Espanya, d'aquesta gran península a la que tots estimem o hauríem d'estimar tants, no com aquests separrates que només volen trencar aquest país tan preciós. Tots coneixereu així a la Ayuso. No sé com es diu de nom aquesta dona. Tots coneixereu a la Isabel Díaz Ayuso, una de les persones més grans que ha parit sa mare. Per què? Per què? És que m'està costant de dir això, Porque España Madrid és Espanya dentro de Espanya. Vull dir, si ja no enteneu això, la dona ho va dir amb totes les seves bones paraules, amb tota la seva bona fe, Sí. i té tota la raó del món. Vull dir, no hi ha cap més altra ciutat ni cap altre més poble dintre Espanya que tingui el valor que té Madrid sent Espanya dintre d'Espanya. I val a dir que, en aquest cas, no hay uso de razón. Ara has de defensar això, Vull dir, Que encara no he És acabat. que no s'acaba. la violència no tiene género, manifestació de Vox. A veure què collons m'invento jo per això. No, Sílvia, què collons no, qui culleres? Tu posa't a la pell d'un de Vox i pa'lante. Hòstia, això està difícil, Tots tenim claríssim que la dona és l'ésser més intel·ligent d'aquest planeta i és per això que, evidentment, és ella la que efectua la violència per l'home. Tots tenim claríssim que l'home és completament inferior a la dona i que per això les dones aprofitem per maltractar-los. És per això que no s'hauria de dir ni violència intrafamiliar ni domèstica, violència feminista. I punt, i s'ha acabat. Hi ha una cosa que hauries de fer, això sí, perquè a tots ens ha passat que en algun moment algun banderito, algun espanyolito ens ha comentat algun TikTok. Jo crec que ens podries deixar anar alguna espanyolitada d'aquestes... En aquest moment jo ja estava tan tensa que realment no vaig entendre el que em demanaven. Em demanaven que fes algun comentari cap a ells, rotllo el que ens ficaven a nosaltres a TikTok. Però com que jo ja tenia la vena del hate inflada, necessitava criticar. I vaig entendre que el que havia de dir era que ells podrien ser com uns d'aquests espanyolitos i que els hi digués alguna cosa. Llavors ja està, jo tornant a ser jo. En Gerard, per exemple, podria ser un fatxa per aquesta barbeta que em porta rotllo a Bascal. Tu tens tota la pinta de ser un pijo de Madrid i la família Caricú podrien perfectament ser una família de l'Opus Dei ocultada. Tot i que ensenyes una mica a l'espatlla, Marta, això no estaria del tot bé. Amaga't. Gràcies. I haurien de tenir 4 o 5 fills més. Bueno, potser no s'hi han ficat seriosament. M'has de defensar aquest altre concepte. Hombre, i tanto. Visca la tauromàquia.
És que no tinc cap bandera a Espanya. Com pot ser? Vinga, ho tenim. Una foto de fons. Tenim? Ho tenim. La tauromàquia també ha de ser un art, perquè ensenyar a les criatures aquesta bellesa de balls que foten allà al mig de la plaça, us penseu que alguna criatura mereix viure sense això? Vosaltres, que teniu el rock, digueu-me que no l'heu portat 500 vegades en els pocs anys que té de vida ja allà a veure... Cada setmana. Poc el porteu, poc el porteu. A meu Ho ha poble demanat per Reis. cada 2 dies tenim una correguda. Bé. Allà el toro traient sang per la boca. Sí, és super simpàtic allò. Si podeu fer la festa de l'escuma però en vermell, si és super happy friendly. Bé, l'Albert per alguna raó va desaparèixer, va decidir marxar de la videotrucada, va dir que ja n'havia tingut prou d'escoltar-me dir barbaritats. Però res, el vam convèncer perquè tornés. Com em fiqui ja les perles, flipeu, soc noia de Vox total. Aquest és aquest d'aquí, m'hauries de comentar a nivell de defensa, és a dir, donant-li la raó, això. España, españoles, todos tenemos muy claro... Es que no sé hablar en castellano, tío. España y sus españoles. Ya no sé què anava a dir. Però en castellano, en castellano. De la immigració. O si no, pensa amb l'Albiol, que també va fer allò de limpiar... És que no puc dir el que penso realment, saps? Españoles. Me gustaría hoy hablaros... No, Albert, és que vaig a minimitzar un moment la pantalla perquè estic veient l'Albert i m'agafa a mi la risa, saps? Minimitza. Españoles, hoy estoy aquí con el objetivo de hablaros, como muchas veces hacemos, de la inmigración. ¿Recordáis cuando vuestros abuelos, vuestros padres e incluso vuestros bisabuelos tenían trabajo siempre que querían? Podían dejar el trabajo y al día siguiente tener otro distinto. Pues señores y señoras, hoy en día esto no pasa. Y esto no pasa por culpa de los inmigrantes que vienen a robarnos este dichoso trabajo y este país que es nuestro. Lo quieren conquistar, igual que los catalanes, que lo quieren dividir. Esto se va a acabar. Se va a acabar. Has de retallar aquest tros amb aquesta... És meravellós, és meravellós. I... Com et treguin això de context, ja veuràs. Bueno, està molt bé, està molt bé. Estic bullint ja. Bueno, jo crec que ha passat el tall o no? Sí, home, sí, no. La zona de confort està... Està lluny. Això vol dir... Ja ets un unicorni sense puto. No, Albert, no. Sempre seré un puto unicorni. No, una merda. Són tots uns desgraciats i uns fills de puta i si pogués els trencaria el cap. Pero con respeto, Això també ho poses, Tornem a la zona de confort, collons. Doncs, Sílvia, o puto unicorni, has de decidir tu ara qui és el següent. Va. Jo m'ho vull passar molt bé Vale. i... Caricús. Aquí hemos venido a jugar. I tot i que aquí acaba el meu repte, us deixo també uns petits talls molt divertits dels reptes dels companys per ficar-vos una mica el carmelet a la boca i que digueu sí, si us plau, volem veure aquests vídeos. Com us he dit, deixaré els vídeos a la caixa de descripcions. Enviat aquí dalt. Som dos buscant mandanga. Perfecte. Però decisió important de parella, trio amb un home o trio amb una dona? Vale, per això. Sempre diu una dona, no? Home, un trio... Jo també m'ho trio faria amb amb una dona. Jo m'ho faria amb una dona, Jo m'ho faria amb una dona. Jo amb un altre home no sé què faria, molta feina. Vinga, soc una parella que busco homes. I ara Potser què? interessant, doncs. Parella, vale. Tu, Òscar, tranquil, que al llit a casa meu, que podeu dormir-hi la Zuma i tu, si voleu. Aquests estan actius, però no sé. Val. Vigila que no estiguin passius. Jo crec que ara... Molt fàcil, Albert. En realitat, la teva prova senzillament és ensenyar-nos al mòbil, la teva agenda de contactes, fem un swipe random i a la persona que te caigui el dit la truques i fas veure que se t'ha escapat, que estaves tenint sexe amb algú i, ups, l'has trucat sense voler. Volem veure que estàs viu. Vinga. I necessito l'aparato amb el que faig els TikToks. Oh, mira, en veurem l'aparato. Què és això? Veurem l'aparato d'en Gerard. Oh, que llarg. L'aparato del Gerard. Vinga, va, veiem qui la diu més grossa. Gerard, un crop top blanc no en tens, no? Sí. Va, Molt bé, molt bé. ara em fa mal tot, per això.
Albert Roig, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, que ha sigut molt Moltes divertit. gràcies, ha sigut molt guai. Moltes gràcies. Més coses, si us Ha plau, sigut molt divertit, eh? Família Caricú, moltes gràcies. Gràcies a tots. Igualment, I ara sí que hem acabat, ara sí que hem vist tot el repte, us he deixat el carmelet a la boca, per tant, si voleu veure, com us he dit, els vídeos dels companys, aneu-hi corrents. I fins aquí el vídeo d'avui. Estic preparant vídeos per la secció de casos, ho prometo, estic intentant treballar-hi molt més, però com us he dit, se m'està fent una mica complicat. Així que ens veiem a la propera i gràcies per ser aquí!